Em dic Sandra, tinc 19 anys, visc a anglès, aquí al Puigvell. Soc estudiant de dret i espero en un futur poder-me dedicar a això. I m'agrada molt el futbol, tot i que ara ja no hi puc jugar, o sigui, només me'l miro a la tele. Som a dalt al Puigvell, el lloc on nosaltres li diem la massacre, és el lloc on m'ajunto amb els amics, i he triat aquest lloc perquè n'estic segura que d'aquí uns anys és un dels llocs que més recordaré i que més bons records em portarà. A part, també em porta molt bons records la plaça del Pastís, perquè és on jugava quan era petita, amb una colla de nenes de la meva edat, amb la Mariona i la Cora, també. I també em porta molt bons records la Font del Canyo, perquè és un lloc molt emblemàtic d'anglès, on trobo que tothom hi ha passat molts moments. Bé, fins aquí la meva presentació. Us desitjo molt bones gales i que disfruteu molt. Adéu! Perfecte. Molt bé. Ei!